Com funciona la unió bancària a la pràctica? Per evitar una nova crisi financera com la que hem patit últimament, el que fa la Unió Bancària és traslladar la supervisió bancària al més alt nivell europeu. D'això se n'encarrega el Mecanisme Únic de Supervisió. A partir del mes de novembre del 2014, el Banc Central Europeu és, doncs, l'encarregat de supervisar tots els bancs de la zona euro i els d'altres estats membres que s'hi vulguin afegir. El Banc Central Europeu supervisa directament els bancs més importants i els supervisors nacionals continuen supervisant la resta d'entitats bancàries d'acord amb les consignes del Banc Central Europeu. La seva tasca principal és fer que tots els bancs compleixin la normativa i mirar de resoldre de seguida qualsevol problema que aparegui. Molt bé, però què passa si un banc comença a tenir problemes? Hi hauran de tornar a posar el coll als contribuents? El nou sistema de supervisió i el fet que s'hi hagin introduït normes més estrictes farà que el nostre sistema bancari sigui més solvent i més segur. En el cas hipotètic que un banc faci fallida o corri el risc de fer-la, hi intervindrà el Mecanisme Únic de Resolució. S'hi posaran tots els mitjans per liquidar el banc de la millor manera possible i les decisions corresponents seran preses per una junta central que vetllarà pel conjunt dels interessos de la Unió Europea. Els costos de les resolucions o liquidacions bancàries aniran a càrrec del sector privat. S'anirà creant durant 8 anys un fons de resolucions bancàries finançat pel sector bancari, el Fons Únic de Resolució. I els estats membres que no pertanyin a la zona euro també es poden apuntar a la Unió Bancària? Sí, la Unió Bancària està oberta a tots els estats membres de la Unió Europea. D'acord. Aleshores podem dir que amb la Unió Bancària s'acabaran els rescats pagats pels contribuents? I tant! La Unió Bancària és un dels passos més importants que hem fet a favor de la integració europea des de la introducció de l'euro. Hem reduït el risc que corren els bancs de tenir problemes i si esclata cap altra crisi estarem molt més ben preparats que abans. La Unió Bancària ajudarà a restaurar l'estabilitat financera i la confiança en Europa i en els seus bancs. I això crearà les condicions necessàries perquè el sector financer pugui concedir préstecs a l'economia real i donar una empenta al creixement i a la creació de llocs de treball, que és la prioritat número 1 d'Europa.